aquí tens un llibre del David Nedo. Ai, moltes gràcies. Aquí tens un missatge. Gràcies. Què t'ha fet? Hola, sóc el David Nedo, el Premi Sant Jordi d'enguany, i em fa molta il·lusió participar a aquesta iniciativa de l'Hospital Clínic. Tinc dos exemplars de la meva novel·la, Les amistats traïdes, i us podria llegir les dedicatòries. Una diu així: benvolgut membre del personal sanitari. Cada vespre surto a la terrassa a aplaudir-te, a tu i als teus companys. Us admiro molt. Espero que la meva novel·la et proporcioni una estona de plaer. Bona Diada de Sant Jordi. I l'altre exemplar és per benvolgut pacient. Espero que la meva novel·la et permeti d'oblidar per una estona els teus mals i el teu patiment. Et desitjo una bona Diada de Sant Jordi i que et milloris aviat. I aprofito per desitjar un molt bon Sant Jordi a tothom. Moltes gràcies, David. És un molt bon record i farem un Sant Jordi diferent. Gràcies.